Marta Gómez, candidata a l'alcaldia per Socialistes de Castelló. De que la nostra infantesa és important i portem com a una proposta gran la millora i adaptació de tots els parcs infantils de Castelló. Per això, per a que això passi, el dia 28 de maig, us espero a les urnes. Fent que passi.